Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. Després d'un ple extraordinari de quasi 3 hores, el consistori va aprovar inicialment els pressupostos de 2017. No hi va haver sorpreses, atès que tots els grups municipals ja havien anunciat quin seria el seu posicionament. Els comptes van tirar endavant amb 12 vots a favor, els de l'equip de govern, és a dir, del PSC i del PDeCAT, 13 abstencions de Terrassa en Comú, d'Esquerra Republicana Més i de Ciutadans, i només 2 vots en contra, fet inèdit, els de la CUP i els del Partit Popular. Malgrat tot, l'oposició va mostrar-se molt crítica amb els pressupostos. Uns pressupostos que preveuen una dotació de 207,4 milions d'euros, un 4% més que l'any passat, en els que creixen totes les àrees menys les de drets socials i serveis a les persones i en els que tenen com a prioritats l'acció social i la millora de la qualitat urbana. Els pressupostos són una eina essencial i constitueixen la prova del cotó de les veritables prioritats dels governs. Per això tenim molt d'interès a conèixer avui quin és la valoració que en fan els diferents partits polítics. Ens acompanyen a la meva dreta el senyor Marc Armengol, del PSC. Benvingut. Gràcies. El senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més. Benvingut. Gràcies. I el senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular. Benvingut, també. Gràcies. I a la meva esquerra, el senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú. Benvingut. Hola. I el senyor Miquel Samper, del PDeCAT. Benvingut, també. Hola, què tal? Senyor Armengol, com definiria aquests pressupostos i a quines prioritats responen? Si els hagués de definir amb una paraula, diria que són uns pressupostos optimistes. Diria que, és a dir, inclús abans de parlar dels pressupostos del 2017, potser miraria enrere i contextualitzaria o faria una mica de un recordatori d'on venim, que tots sabem d'on venim, és a dir, tots sabem que en aquesta última dècada doncs hem patit una crisi socioeconòmica molt important, molt importantíssima, l'hem patit tots d'alguna manera o altra, en som conscients, però crec que val la pena doncs, començar per aquí, no? És a dir, dir que venim d'uns pressupostos d'uns anys anteriors molt, molt condicionats per aquesta crisi, uns pressupostos que evidentment el seu objectiu immediat era parar el cop de la crisi. En segon terme, doncs, també es tractava de preservar la cohesió i la justícia social i al mateix temps intentar doncs, establir les bases per la recuperació econòmica. Això és el que hem estat fent durant aquests últims 10 anys pràcticament totes les administracions, ja sigui l'Ajuntament de Terrassa, altres administracions locals, autonòmiques o l'Estat. No? Jo m'atreviria a dir que els pressupostos del 2017 he dit que eren optimistes perquè vull pensar que... Bueno, mica en mica anem deixant aquesta crisi endarrere, aquesta dècada maleïda enrere, i penso que sense deixar de banda doncs, el benestar de les polítiques socials per preservar el benestar de la ciutadania, sí que penso que aquesta vegada o aquests pressupostos del 2017 a banda també d'incidir igualment doncs, en la millora o la recuperació econòmica i en la creació de llocs de treball que s'han anat produint aquests últims anys, a banda d'incidir en aquests dos aspectes, hi ha un tercer aspecte que tu el comentaves i és el de tornar a reinvertir en l'espai públic. És a dir, van baixar els ingressos, vam haver de reprioritzar, per tant, els serveis socials s'hi doncs, van destinar molts diners, molts recursos, i els vam haver de treure d'altres serveis. És el que definiu com a qualitat urbana, no? Pot posar-nos alguns exemples? Aviam, el més immediat i el que sempre surt i està en boca de tothom doncs, és la neteja i la recollida de residus. No? Sí. Doncs bé, ja l'any passat ja vam reforçar, ja vam incrementar partides amb la compra de camions, amb la renovació del parc de vehicles, de la flota de vehicles de l'empresa, es va contractar més gent i aquest any doncs, hi tornem a posar encara més diners per doncs, reforçar el servei, per contractar més gent, per intentar doncs, d'implementar una línia més de recollida lateral, que és més eficient, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir que una mica la diferència potser en els pressupostos anteriors està en aquí, no? Que ja ens podem permetre una mica tornar a invertir o a recuperar doncs, l'espai públic. Molt bé. Senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú, vostès van optar per l'abstenció perquè deien que la ciutat travessa moments difícils, però posant de relleu que aquesta no va ser per vostès una decisió fàcil perquè aquests comptes creuen
que no traspuen un projecte sòlid de ciutat i per què vostès ja no creuen, segons paraules seves, en la capacitat d'aquest govern per millorar la situació de la ciutat. Ens ho podria explicar una mica? Sí. Bueno, jo crec que la percepció de que al govern li costa explicar d'una manera clara i sintètica de què van els pressupostos, jo crec que ha quedat clara habitualment quan s'ha explicat i avui ha tornat a quedar clara quan el tinent d'alcalde ho ha intentat explicar. No costa que el govern expliqui quines són les prioritats perquè creiem que en el fons no hi són. Jo crec que també cal explicar que, clar, quan un grup com nosaltres o altres estem a l'oposició, el moment dels pressupostos és un moment complicat, perquè els pressupostos és una, diguéssim, és una qüestió molt complexa i que té moltes cares i que pot contenir determinades contradiccions, com creiem que té el pressupost de Terrassa. I podem estar d'acord en destinar uns recursos per fer una nova empresa pública per gestionar l'aigua i podem estar en desacord en com es gestiona alguna empresa pública actual com Equip, per exemple. O podem estar d'acord amb determinades polítiques socials i podem estar en contra de determinades polítiques de desenvolupament econòmic. Per tant, clar, des de l'oposició, diguéssim, és un exercici d'intentar valorar, no, com pesa cadascuna d'aquestes decisions. I davant d'això, clar, hi pot haver una actitud que és estar totalment en contra i negar-te a negociar, perquè la gent ho entengui i que ningú s'enfadi el que fa Esquerra Republicana o Convergència a l'Ajuntament de Barcelona, que és no tenir cap tipus de voluntat d'entrar a negociar sobre uns pressupostos, malgrat hi pugui haver polítiques que estiguin d'acord, o podem optar per una segona opció en la que, malgrat no estiguem d'acord o visualitzem aquestes contradiccions, veiem la possibilitat d'intentar aplicar polítiques que tracen com ho porten al seu programa i que creiem que poden ser útils en aquest moment. Com deies, conscients del moment difícil que encara travessa en aquest moment la ciutat i també percebent les dificultats de l'equip de govern de tirar endavant projectes que no només solventin les qüestions a curt termini, sinó que també siguin capaces de portar projecte a mig termini, doncs les hem optat una vegada més per la segona opció, per intentar d'una manera honesta i humil aportar projectes i idees perquè l'equip de govern doncs pugui disposar per tirar endavant, conscient també que hi ha qüestions que potser estàvem d'acord. Tot això amb la dificultat, i d'aquí venia alguna crítica, que ja hem tingut, ja no és la primera vegada que tramitem uns pressupostos, ja és la segona, en dues dificultats clares, l'equip de govern. Una és el que dèiem abans, la dificultat d'establir visió estratègica. O sigui, clar, que la visió estratègica sigui, no sé què vol dir, invertir sobre l'espai públic, però si és manteniment i neteja, això, diguéssim, és un dèficit, no és una visió estratègica que tingui a veure amb el model de ciutat. I la segona qüestió és una qüestió organitzativa. O sigui, l'any passat, Terrassa en Comú ja va posar sobre la taula determinats projectes que creiem importants, vinculats a la millora dels barris, vinculats a la millora del comerç de proximitat, i en un any no s'ha fet absolutament res. Per tant, creiem que, malgrat el govern accepti, aquest és un dels problemes, que acostumen a dir que sí a tot, i després això doncs conlleva que no tenen la capacitat per portar-ho a terme o que entren en contradiccions ideològiques perquè diuen que sí a tothom, tant a Ciutadans, fins i tot a vegades amb el PP, poques, però a vegades, o a Terrassa en Comú o a Esquerra. I per tant, la situació en aquesta vegada, tenim uns projectes que ja teníem a sobre la taula des de l'any passat, millora de barris, millora del comerç, millora de polígons industrials, doncs hem decidit fer una proposta vinculada a l'organització per veure si aquest any l'equip de govern és capaç de portar a terme aquests projectes que són importants. I per tant, hem proposat mesures organitzatives en els projectes estratègics, en els districtes, i per tant l'ampliació i la millora dels equips de districte, i a veure si amb aquestes mesures, també amb la sensació de que aquest any no ha sigut possible i que aquest segon any, la sensació és que és una mena d'examen final o de revàlida per l'equip de govern, a veure si, diguéssim, aquesta doble aportació que intentem fer, doncs són capaços de tirar endavant aquestes mesures. Senyor Isaac Albert, Esquerra Republicana Més, va titllar aquests pressupostos de dèbils perquè, deien vostès, evidencien més que mai la manca de projecte, de relat, de rumb. Però tanmateix no hi van votar en contra, sinó que es van abstenir. Expliqui'ns una mica quina és la seva visió, sisplau. Bé, jo crec que hi ha tres variables a remarcar i importants. La primera és que és bo que la ciutat tingui pressupostos. I perquè això passi, és bo tenir la predisposició d'arribar a acords i de poder incidir, i també és cert que és bona la predisposició del govern, en aquest cas bàsicament per necessitat, de poder també arribar a aquests acords. No? O sigui, no com passa a Barcelona, que es pensen que els que han arribat són nous i sembla que tot comença de zero. No? La possibilitat de seure i negociar i arribar a acords és indispensable per poder aprovar, per exemple, pressupostos a Terrassa, Barcelona o al Parlament de Catalunya. És interessant que la ciutat tingui pressupostos per no aturar-la. Nosaltres sempre diem que tenim dues responsabilitats. Una és fer oposició i fiscalitzar des de l'oposició l'acció de govern,
i crec que aquesta és la responsabilitat que ens ha donat l'electorat situant-nos a l'oposició, però també tenim la responsabilitat de que la ciutat no aturi, no s'aturi, no? I de facilitar i d'arribar a acords i de treballar perquè la ciutat pugui tenir pressupostos o pugui aprovar polítiques que acabin repercutint en el benestar de la ciutadania. No? I en aquesta doble línia nosaltres ens sentim relativament còmodes en aquest moment que ens toca viure amb la política municipal. O sigui, bo que hi hagin pressupostos, bo que hagin pogut arribar a acords, agrair la predisposició de l'equip de govern, i això ens permet doncs, poder abstenir-nos i facilitar l'aprovació dels pressupostos. La segona variable important, jo crec que és bo transmetre-la. Si comparem la inversió en euros per habitant i ens comparem amb ciutats similars a Terrassa o amb les ciutats de més grans de 50.000 habitants, de les 23 ciutats que hi ha a Catalunya més grans de 50.000 habitants, Terrassa és la número 21 en inversió per habitant. Si ens haguéssim de comparar amb poblacions similars a nosaltres, en el pressupost municipal manquen entre 15 i 20 milions d'euros. I això vol dir que falten entre 15 i 20 milions d'euros per fer política social, per fer política de manteniment, per fer política econòmica, etcètera, etcètera. I això és una dada que és bo transmetre i que el ciutadà conegui. I això té molt a veure amb pressió fiscal, sens dubte, però sobretot també té molt a veure amb organització municipal. I en aquest àmbit nosaltres estem disposats a parlar-ne i també n'estem parlant. I la tercera variable és evident que no són els nostres pressupostos. La nostra crítica va ser molt contundent amb aquesta manca de lideratge i amb aquesta manca de marcar rumb de l'equip de govern. Nosaltres sempre hem explicat en aquests darrers temps que la nostra voluntat no ha sigut tant la de negociar partides concretes, sinó d'arribar a acords amb polítiques estructurals que puguin acabar transformant polítiques futures o realitats futures. El pressupost és 2017, és la gestió del dia a dia, però un dia o altre hem de començar a fer polítiques que transformin el futur de la ciutat, que transformin la realitat de la ciutat en un futur proper, no? I jo crec que és cert el que deia el senyor Mangol, portem uns anys de pressupostos més complicats des d'un punt de vista de disponibilitat financera, de disponibilitat econòmica, però en aquests moments comencem a tenir oportunitats de poder revertir algunes de les coses. No? I igual que passa a la Generalitat de Catalunya, que es comencen a canviar el rumb d'algunes polítiques, a l'Ajuntament de Terrassa també podria passar. I això ho trobem a faltar. I ho trobem a faltar per aquesta voluntat legítima de voler arribar a acords amb tothom. I per aquí venia la meva reflexió al tinent d'alcalde. O sigui, un pot tenir la sensació aquest any que l'equip de govern està més fort que mai perquè ha acabat aprovant els pressupostos amb menys vots en contra, jo diria que de tota la seva, sí, de tota la seva història. Però en realitat això el que demostra és la seva debilitat. I l'evolució i la gestió del pressupost durant l'any 2017 en serà una evidència. Perquè el pressupost s'aprova ara, però es gestiona cada dia. I trobarem modificacions de crèdit, modificacions de partides, que s'hauran d'acabar negociant en una línia clara, política i ideològica. I aquí és on haurà de decidir l'equip de govern. Senyor Samper, el PDeCAT forma part del bipartit que actualment governa la ciutat. En què creu que queda palesa la influència del PDeCAT en aquests comptes de cara al 2017? Puc contestar alguna cosa més? Sí, de les, evidentment. Per això és només per introduir. Ho dic perquè, aviam, penso que tots els companys que han intervingut, evidentment, diuen coses que totes tenen la seva raó, però començaria pel que deia ara el company Isaac, de que demostra més que mai la seva debilitat. És obvi. És el primer govern de l'Ajuntament de Terrassa que no es governa amb majoria absoluta. Per tant, això són faves comptades. És la primera vegada a la història de la democràcia que aquest Ajuntament no ha tingut majoria absoluta pel PSC sola o pel PSC amb pactes que ha tingut amb Iniciativa o fins i tot amb Esquerra Republicana. Per tant, això és una cosa que és òbvia. I partint d'aquesta debilitat, que més que debilitat són els números que donen doncs, les eleccions, és evident que també a l'hora de fer política s'ha canviat. És a dir, a ningú se li escapa que les majories absolutes soles del PSC o compartides amb la resta de partits doncs, donaven allò que se'n diu ara un rodillo perquè evidentment no feia falta pactar amb ningú. I això ha canviat. I això es va veure a la primera junta de portaveus que vam fer, si no em falla la memòria, el mes de juny de l'any 2015. Això va quedar totalment palès doncs que aquí no governava l'equip de govern només, sinó que governava l'equip de govern i governava l'oposició. I això s'ha demostrat amb molts exemples.
el visquem, és el més fàcil de recordar entre tots. Després en parlarem. Dir, després suposo que en parlarem, que és una victòria del Partit Popular, del senyor David Urmo, i ara també del senyor Àlex Rodríguez, però vull dir, s'evidencien moltes coses. I on més s'evidencien, a part del dia a dia, evidentment és a l'hora de desenvolupar una política d'ordenances i una política de pressupostos. Aquests pressupostos, com les ordenances, nosaltres no ens cansem de dir que són els més plurals de la història. I això se li pot donar un altre nom, que és que són els més dèbils. Jo dic que són els més plurals, perquè són aquells en els que ha tingut més incidència l'oposició. Diria que és la primera vegada que realment l'oposició té una incidència en les ordenances i en els pressupostos. I això ho podem interpretar com a negatiu o ho podem interpretar com a positiu. I jo penso que és positiu. Penso que és positiu. Perquè a tots ens fa cedir. És a dir, hi ha hagut forces polítiques que han volgut, per exemple, incrementar la pressió fiscal i han hagut de negociar entre tots per arribar a un pacte en aquell que ens trobem tots una mica còmodos. Per tant, no són ni els pressupostos de l'oposició ni els pressupostos de l'equip de govern. Però això és fruit del resultat i això ho hem d'acceptar tal com és. Jo no diria que és negatiu, jo diria que és positiu. Jo diria que per primera vegada a la història aquests pressupostos, com les ordenances, són les que reflecteixen molt més el sentiment o el criteri de la ciutadania. I per no veure tant la visió de que són negatius, jo diria que tot el contrari. Després, jo voldria dir una cosa. És molt difícil governar una casa privada, és molt més difícil governar una ciutat, i, evidentment, s'ha d'aprendre una forma de governar la ciutat diferent, com deia abans, quan els resultats electorals fan que hagis de negociar amb tots els grups polítics. Aquesta facultat de negociar de l'equip de govern, en aquest cas liderada per l'Alfredo Vega, que és el tinent d'alcalde de l'Àrea 2, jo penso que també és positiva. És positiva. I també podem fer veure que el fet de no negociar només amb una part del consistori, sinó amb tots, és negatiu. Jo trobo que és positiu. Jo trobo que és positiu, perquè al darrere de tot això, més enllà dels interessos polítics de tots els partits polítics, hi ha els interessos de governança de la ciutat. I la governança de la ciutat, jo crec que ningú està en predisposició de dir que la farà millor que una altra. Tots tenim unes idees polítiques, òbviament ideològiques, i quan es tenen majories absolutes, doncs es passa el rodet, com dèiem abans, i quan no es tenen, has d'arribar a punts mitjos. D'aquí la riquesa, penso jo, de les ordenances i dels pressupostos. És un pressupost en el que pràcticament han intervingut tots, d'alguna manera, i jo penso que això és positiu. Però, sobretot, jo també diria, quan es parla de manca de projecte, que entenc perfectament el que es pretén dir i que no qüestiono la parcial veracitat d'aquesta afirmació, que és tan contundent. Però ho deia abans el tinent d'alcalde, venim d'on venim. I venim d'una època, d'un moment, que ens ha marcat per dues raons. Una, la gran crisi ha fet que s'hagin de fer, no només a Terrassa, a tot arreu, una inversió brutal en polítiques socials, que abans no es feia, el 2005 no es feien. Jo ara no sé dir si s'han triplicat, quadriplicat, però l'augment ha sigut brutal. I això és una llosa que marca un pressupost de forma clara. I després hi ha una altra que no podem oblidar, les limitacions legals que tenim ara i que fa 10 anys no teníem. Per tant, els pressupostos és veritat que podrien tenir més visió estratègica, que podrien tenir més relat polític, això és cert, per tant no qüestiono l'afirmació ni del senyor Matilla ni del senyor Isaac Albert, però no hem d'obviar que no és el mateix que vinguéssim d'una època normal de que vinguem realment, com es diu, un argot ciclista, amb la soga al coll, perquè realment hem hagut de fer unes polítiques per obligació d'una banda i d'una altra per obligació legal. Els nostres telespectadors s'adonaran que avui només tenim 5 convidats, i és que la senyora Maria Sirvent, de la CUP, i el senyor Javier González, de Ciutadans, han excusat la seva presència avui per diverses raons. De manera que, d'entre els nostres convidats d'avui, l'únic que va votar en contra d'aquests comptes és el senyor Rodríguez, del Partit Popular. Vostès deien que apreciaven una deriva d'aquest govern cap a l'esquerra i que calia més promoció econòmica, i també feien èmfasi en l'entramat organitzatiu de l'Ajuntament, els càrrecs de confiança, en l'entramat societari. No? Són algunes de les raons que vostès van esgrimir per justificar el seu vot en contra. Ens ho podria explicar una mica, sisplau? Sí, es cierto, era uno de los
motivos que dimos para justificar nuestro voto en contra. Primero de todo, y esto es algo que quisimos hacer también en el pleno de presupuestos, fue explicar exactamente de dónde provienen, ¿no?, los presupuestos, es decir, porque a veces se habla y creo que es bueno hacer un poco de, no de pedagogía, pero de intentar explicar al menos. Salen de las ordenanzas, es decir, es un efecto directo de las ordenanzas que puede aprobar un ayuntamiento, que fue un debate que tuvimos justamente un mes antes del debate de presupuestos. Las ordenanzas son aquellos impuestos que el Ayuntamiento de Tarrasa le cobra a los nos cobra a los vecinos y vecinas de Tarrasa. Entonces, como el Partido Popular estuvo en contra de las ordenanzas porque básicamente proponían una subida de impuestos lineal y que es la respuesta permanente que da este ayuntamiento, subir permanentemente los impuestos, estuvimos en contra de la subida de impuestos y, por tanto, por coherencia, estamos en contra también de a qué se destinan estos impuestos que se tramitan y se debaten en este debate de presupuestos. Por tanto, por coherencia, entendimos que teníamos que votar en contra. Aún y así, tuvimos la voluntad de presentar una enmienda. Decía el señor Samper del PDeCAT que es una victoria mía y lo fue de Gaby Turmo. Yo creo que la supresión de una partida presupuestaria de 75.000 euros en una revista municipal que podríamos calificar de partidista o no del todo neutra y destinar esos 75.000 euros a políticas de accesibilidad, creo que es una victoria de la ciudad de Tarrasa, no es una victoria ni del señor Turmo, ni mía, ni del Partido Popular, es una victoria de ciudad. Es destinar, insisto, 75.000 euros más a algo tan sensible como la accesibilidad para nuestra ciudad, ¿no?, para la Oficina de Accesibilidad de Tarrasa. Y esa enmienda, que fue la presentada por el Partido Popular, pues tuvo el apoyo de partidos de la oposición, en este caso como Tarrasa en Comú, Esquerra Republicana, CUP o Ciutadans, y por tanto se pudo aprobar, y siempre que tengo la oportunidad les agradezco a esos grupos su apoyo para esta enmienda. Es algo que es objetivamente bueno y que lo entendió así, con el voto de estos partidos, por tanto, la mayoría del Pleno y por tanto la mayoría de los ciudadanos de Tarrasa. Cuando decimos que es un presupuesto que deriva a la izquierda, creo que es importante matizar que eso no significa o no se puede hacer una analogía rápida con que el presupuesto destine más recursos a políticas sociales, porque es justamente lo contrario. Es decir, no por hacer más gasto en políticas sociales es más de izquierda. Este presupuesto reduce la partida o el área concreta en políticas sociales. Cuando nos referimos a que es un presupuesto que deriva a la izquierda, pues es un presupuesto que observó o adaptó integraciones y propuestas realizadas por Tarrasa en Comú, Esquerra Republicana o incluso CUP, que es legítimo adaptarlas, pero que mantiene una visión de ciudad, bajo nuestro punto de vista, intervencionista. Una visión de ciudad en la que se mantiene y se sostiene un entramado societario que no entendemos que sea del todo práctico, unos presupuestos que vislumbran ya la posibilidad de tener una empresa otra más municipal para gestionar el agua, cuando este debate entendemos que todavía no debería estar cerrado para analizar aquello que sea lo mejor para la ciudad de Tarrasa. Todavía no tenemos aquellos informes que nos dirían cuál sería la mejor opción, informes objetivos, no políticos, que nos dirían cuál sería la mejor opción o cuáles serían las opciones a partir de las cuales posicionarnos. Y sobre todo, destacar lo que he dicho al principio, unos presupuestos que salen de una subida de impuestos, el Partido Popular de Tarrasa no puede estar de acuerdo. Siempre se van subiendo los impuestos en Tarrasa, aquellos que vamos pagando todos los vecinos, y luego nos gastamos el dinero en cuestiones o partidas presupuestarias que nosotros entendemos que no son prioritarias, que no son necesarias. Y aquí tengo que coincidir con lo que han comentado algunos de los otros portavoces, es por falta de visión y de proyecto de ciudad. El PSC de Tarrasa lleva 38 años gobernando esta ciudad y esto ocurre, como nos ocurre a todos, en muchísimos otros ámbitos, en el trabajo, en la familia, con la pareja. Hay un momento en que no tienes un objetivo o una motivación clara y lo que vas a hacer es ir tirando, que se dice comúnmente. Y creemos desde el PP de Tarrasa que esto es lo que le pasa al PSC. Es capaz de pactar, en este caso con Convergència y Unió PDeCAT, para tener un equipo de gobierno. Por cierto, señor Samper, cuando se es socio de gobierno hay que gobernar, y cuando se es socio de gobierno uno espera
o nosotros, el Partido Popular, esperaba que Convergencia al menos pudiera introducir elementos de políticas liberales o de centro-derecha que habíamos defendido durante tantos años en la oposición, ustedes y nosotros, y Convergencia, ahora PDeCAT, en estos presupuestos, en estas ordenanzas y en estos casi dos años de mandato, pues está, por decirlo de alguna forma, prácticamente desaparecida, desaparecida en combate. Por tanto, no compartimos esa falta de visión que tiene el PSC de la ciudad de Tarrasa. Creemos que es una ciudad con infinidad de potenciales, pero el PSC se mantiene en su línea de inercia. Hem vist el senyor Armengol prendre un munt de notes. Suposo que volia fer moltes consideracions a propòsit del que s'ha anat dient d'aquests pressupostos. Uns pressupostos que, recordem-ho, encara poden tenir algun canvi perquè tenim moltes incògnites derivades de la manca de pressupostos generals de l'Estat, no? Doncs és el moment de rebatre el que vostè vulgui. Començo pel comentari que feies. Tenim, crec, aproximadament uns 3 milions d'euros que no sabrem si finalment els podrem utilitzar o no, en funció, doncs, de com bé dius, d'aquests pressupostos de l'Estat. Altres coses que s'han comentat, doncs, una mica, no ho sé, el senyor Àlex del PP feia referència al Visquem. El Visquem, doncs, des del govern, doncs, valorem, doncs, que és una llàstima, doncs, que els terrassencs no puguin disposar de l'únic mitjà escrit públic gratuït que hi havia a la ciutat. Ja l'any passat no va poder ser així. Aquest any a mi m'ha semblat entendre que hi ha hagut un malentès entre el govern i l'oposició, o part de l'oposició. Segurament així ha estat. En quin sentit, el malentès? Bé, jo no és un tema que respongui a la meva àrea, que el conegui jo a fons. Segurament els portaveus el coneixeran més a fons. Jo tenia entès que estava previst explicar el projecte del futur Visquem, o com s'hagués de dir, i va haver-hi un malentès, no es va arribar a temps, o no ho sé, però avui espero o vull pensar que en els propers mesos es pugui solventar aquest malentès. També feia referència al senyor Isaac Albert que a la ciutat li convindria, parlàvem, sembla que entre 10 i 15 milions d'euros més d'inversió en el global dels pressupostos. També ell mateix s'ha autocontestat una mica que això voldria dir o d'una banda més pressió fiscal o reprioritzar, doncs llavors o les dues coses. Hi ha ciutats que inverteixen més per habitant amb pressions fiscals semblants a la nostra. Pot ser. Llavors, en tot cas, s'ha de veure, estudiar quin és el perfil sociològic de la ciutat. Terrassa no és Sant Cugat, Terrassa no és Matadepera, Terrassa no és Barcelona. En aquestes ciutats els pressupostos o la inversió per habitant és altíssima, també la pressió fiscal és molt alta. Terrassa té un altre perfil sociològic. Tampoc era una crítica, perdó. No, era una reflexió que crec que és interessant. Ho he entès. Perquè 15 milions per any, o sigui, amb un mandat, són 60 milions d'euros. Sí, entès, jo també penso que la inversió acaba repercutint en polítiques que acaben beneficiant els ciutadans. Sí, jo també comparteixo que, en línies generals, que Terrassa, una ciutat de 215.000 habitants que està lluitant amb Badalona pel tercer lloc, diguem, en quant a nombre d'habitants, té una inversió justeta, té una inversió que podria ser, vaja, jo que dirigeixo, per dir-ho d'alguna manera, l'àrea de territori, que és la que acaba una mica formalitzant totes les inversions, home, veiem que hi ha moltes necessitats i que realment sempre anem molt justos. També és veritat que tant tinguéssim, tant gastaríem i mai en tindríem prou. Vull dir que això és el que deia el senyor Samper, de poder gestionar una economia familiar, doncs exactament el mateix. Al final tens uns ingressos i segons aquests ingressos pots gastar, tens unes despeses. També el senyor Matilla feia referència, que ja ho va dir el dia del ple, i home, jo entenc que és un eslògan recurrent de l'oposició, dir que el govern de torn no té estratègia. Jo, si estigués a l'oposició, també ho diria. És a dir, vaja, és normal, però no és així. És a dir, una cosa és que l'estratègia que té el govern no pugui agradar als partits de l'oposició, i és totalment normal i il·lícit, però no és veritat. És a dir, sí que hi ha una estratègia al darrere i s'ha explicat activa i per passiva, perquè portem ja setmanes i mesos parlant de pressupostos i parlant de projectes. El senyor Matilla també deia, denunciava alguns incompliments per part de l'equip de govern. En part li haig de donar la raó. És veritat que el senyor Matí, el seu grup, van fer unes propostes en els pressupostos del 2016, com han fet en aquest 2017, i com ha fet Esquerra Republicana, i com ha fet Ciutadans,
I com molt bé deia el Miquel, doncs, que al final s'han acabat convertint en uns pressupostos plurals o els més participatius de la història, no ho sé. Sí que és veritat que es van fer unes propostes, es van fer amb bona voluntat, evidentment, el que passa que a vegades des de l'oposició les coses es veuen diferent de... O sigui, no, des del govern no, les coses no són tan fàcils com es veuen des de l'oposició. Però si dius que sí, entenc que és per complir-les, no? Evidentment, no, no, i si està treballant. El que passa és que a vegades, jo me'n recordo d'una proposta de resolució que es va demanar que em sembla que en un mes o en un mes i mig es fes un estudi. En aquell moment ja vam dir, hòstia, en un mes i mig és impossible. Vull dir, això no ho podran fer-ho. Sí, vam posar, no sé si 3 ja mesos o 5 mesos o 6 mesos. Ho vam ampliar i tot i així ho hem incomplert. Perquè bé, moltes vegades, doncs, home, un estudi com el que feia referència al senyor Matí, doncs, és complexa i la veritat és que s'hi està treballant. No amb tots els recursos que voldríem, segurament, perquè, bueno, perquè també anem mancats de personal i anem com anem. Però en les properes setmanes hi haurà resultats i el senyor Matilla estarà content. Molt bé, senyor Matilla, doncs. Sí, no, esperem que sí. Jo crec que no són tan complicades, portar a terme aquestes mesures, sincerament, que és una qüestió, com dèiem, d'organització i de priorització. I no vull insistir en el tema. Vull, parlem d'estratègia, parlem de model. I certament, és que costa molt identificar-ho i cada cop ho intenten explicar, creiem que queda palès. Però no vull insistir en aquest tema. Home, jo crec que escoltant el senyor Samper, algú pot pensar que governem tots plegats en aquesta ciutat, i això no és veritat. Hi ha un equip de govern, i l'equip de govern, evidentment, que té més responsabilitats que la resta. I sobretot té la responsabilitat, i aquesta és la més important, de portar criteri. I això és el que trobem, sincerament, que ni en el cas de les ordenances ni en el cas de pressupostos hi havia criteri. O sigui, tenim la sensació que l'equip de govern ha convertit el fet d'estar en minoria en una excusa per no portar criteri i, en canvi, tenir la capacitat de negociar per manca de criteri a qualsevol banda, no? A dreta i a esquerra. Clar, el normal és que encara que estiguis en minoria, perquè estar en minoria no vol dir que no puguis tenir idees i no puguis tenir criteri, les hauries de tenir. És que tu puguis elaborar uns projectes d'ordenances o de pressupostos amb criteri propi i després intentar negociar. El que ens trobem és que els documents inicials que se'ns presenten, tant d'ordenances com pressupostos, són de pròrroga, a vegades ho hem dit. La sensació que hem tingut és que se'ns presenten propostes de pròrroga sense cap tipus de nou criteri. Per tant, clar, jo crec que s'intenta fer creure per part dels dos tinents d'alcalde de govern avui presents que estar en minoria vol dir que no pots tenir idees perquè has de negociar. És al revés, jo has de tenir idees per negociar en base a aquestes idees. I l'altra qüestió que a mi em sembla que intenten fer-nos creure, entenc que amb bona intenció, però que jo, diguéssim, no estic d'acord, és que el fet de que no hi hagi hagut recursos o que encara ara no hi hagi recursos suficients vol dir que no... Perdó, el fet de que ara s'hagin augmentat els recursos, a diferència d'altres anys, que això automàticament s'ha de traduir en millors polítiques i en millors serveis. Doncs no és una equació automàtica. I, malauradament, i sap greu dir-ho, i Ecoequip, l'empresa municipal de neteja, és una clara mostra. És una empresa que, amb el que portem de mandat, ha augmentat gairebé un 30% el seu pressupost, si no m'equivoco, de 17 a 22 milions. No. I això, potser menys, però ha augmentat, tu ho has explicat abans, ha augmentat tant els recursos econòmics com els recursos de personal, i, en canvi, no és visible al carrer que el servei i la prestació hagi millorat. Per tant, no és només una qüestió de manca de recursos, ni econòmics ni personals, és una qüestió de criteri polític, també. I aquí és on nosaltres intentem incidir. I comparteixo. I, evidentment, que, diguéssim, intentar negar-se a fer aportacions seria, entenem, una certa actitud cínica i deixar que la ciutat anés a pitjor. Però creiem que, bueno, que veient les necessitats, encara paga la pena fer un esforç més, aportar, insisteixo, amb la voluntat d'aportar un determinat criteri, de superar, diguéssim, aquesta visió que quan us escoltem la veritat és que com si no hi hagués res a fer. No? Tot és manca de recursos, tot són dificultats, sembla que sortim però no pot ser, reconeixem que no tenim projecte, però... Ostres, no? Bueno, creiem que hi pot haver més optimisme a l'hora d'abordar i aquest, diguéssim... Són els pressupostos optimistes. Primer que he dit, pressupostos optimistes. Sí, però una cosa és dir-ho de paraula, no? com a titular, que això jo crec que el PSC és un expert en generar titulars buits, i l'altra cosa és confirmar-ho amb qüestions concretes. Senyor Albert. Sí que és cert que quan ho parlem a vegades, també tots, amb el govern, que sembla que Terrassa visqui a l'entorn d'unes lleis naturals que la fan ser com és, i que no hi ha decisió ni política ni acció que ho pugui canviar. No? Les coses són així i així són, i així les expliquem i no podem fer res més. No? Jo crec que hi ha dues coses. Amb el tema de l'estratègia, el Xavi ho apuntava una miqueta. No és cert. L'oposició
ens seria molt més fàcil fer oposició a partir d'una estratègia. I és molt complicat fer oposició de la no acció de govern. És molt difícil, fins i tot des del punt de vista de fiscalització. O sigui que no és cert que, diem, que per estar a l'oposició hem de dir que no hi ha estratègia. Podríem dir que no ens agrada, que no la compartim, que el camí que s'ha agafat no és el nostre. Però, dir que no hi ha estratègia, jo crec que és un problema. I no és un problema del govern, que ho és un problema per la ciutat. I jo crec que amb l'argumentació i amb l'explicació que feia el senyor Samper queda molt demostrat. No? Jo quan parlava d'habilitat, senyor Samper, em referia... Perdó? No, quan parlava d'habilitat, no em referia tant a la numèrica. Perquè si mira els números com s'ha aprovat aquest pressupost, d'habilitat no n'hi ha. S'ha aprovat amb 12 vots a favor, 13 abstencions i 2 vots en contra. És a dir, això, el senyor Junqueras o la senyora Colau estarien encantats de la vida amb la facilitat numèrica que es poden aprovar els pressupostos. La debilitat és més de projecte, és més de rumb, de full de ruta. De full de ruta, ja no en diré compartit, però sí negociat i pactat, almenys amb el que fa els pressupostos. I nosaltres, així ho vam explicar en el ple, ens trobem amb la sensació de que som més responsables nosaltres, que tenim més voluntat nosaltres de facilitar l'aprovació dels pressupostos que l'equip de govern d'aprovar-los. Quan deia el Xavi que a vegades tenim la sensació que el que ens estan demanant és que votem que no i que prorroguin pressupostos, és una sensació real. Si som nosaltres que hem de trucar a la porta del tinent d'alcalde, seure, amb predisposició absoluta, però seure amb el tinent d'alcalde, negociar i refer una mica el relat i una mica les partides pressupostàries, i no hauria de ser així. La debilitat és de projecte. I la prova és que legítimament els diferents partits del ple poden acabar abstenint-se en uns pressupostos per diferents motius. I això a l'equip de govern fins i tot es pot sentir orgullós d'això. No tinc res a dir. Jo l'únic que dic és que la gestió d'aquest pressupost tot just comença i que durant l'any 2017 s'hauran de prendre decisions. I que aquestes decisions o són capaços de prendre-les dins un full de ruta, d'un camí traçat que puguem explicar als altres grups, però també a la ciutadania, o si no, no sabrem mai on anem. Si vostès les modificacions de crèdit o les propostes de resolució vinculades a projectes estratègics, un dia les aproven amb un altre dia amb uns altres, escolti, si se'n van sortint, perfecte, jo no tinc res més a dir, són vostès qui governen. Però el missatge que donen a la ciutadania és que no hi ha projecte. I això no ho diu l'oposició, és la seva gestió del dia a dia. I li vaig dir mal ple, i vostè no li va agradar, m'ho va matisar i després li vaig entendre, però vostè explica les coses amb una manca absoluta de relat polític. I el relat polític hi és sempre. El senyor Rodríguez, per votar en contra, diu no m'agraden perquè són molt d'esquerres. El tinent d'alcalde ens explica que aquest és un projecte per als optimistes. O sigui, hi ha relat, hi ha gestió, i la gestió és política, sempre. La política no és només gestió, però la gestió és política. Fer veure que la gestió és neutra i que és compartida i que l'hem de fer entre tots, doncs, per nosaltres, creiem que és un missatge que no compartim i que no transmet, creiem, projecte de ciutat. I acabo, ja ho he dit abans, però crec que no és menor. El pressupost és el de l'any 2017. Amb aquest pressupost farem i gestionarem el dia a dia. Però la ciutat necessita, i jo crec que això és acceptat força transversalment, necessita decisions i polítiques que s'haurien de reflectir en el pressupost, que siguin capaces de transformar aquest dia a dia. Perquè, si no, no faríem falta que hi fóssim nosaltres. O sigui, amb la gestió del dia a dia ens aniríem sortint sense que hi hagués un rumb marcat. Però el rumb ja no és tant que sigui de dretes o d'esquerres o de centres, sinó que han d'acabar transformant coses perquè les futures generacions trobin canvis en aquesta ciutat. I això, puc acceptar que en el pressupost del 2012 o del 2013 era més complicat, perquè el dia a dia era molt, tensionava molt les finances locals, però ja portem dos pressupostos, i especialment aquest, que comencen a respirar com per començar a prendre decisions estratègiques de ciutat. No? I no les veiem. El senyor Samper, mentre escoltava algunes de les crítiques que formulava el senyor Albert, feia cara entre d'escepticisme i perplexitat, eh? No, senzillament que jo li vaig comentar al senyor Albert que no li contestaria la... T'hi donat peu. I m'obliga a fer-ho, eh? Jo quan a vostè, quan,
Miri, un exemple pel qual jo a vostè de vegades li dic que no m'agrada la política és perquè jo ara li estic dient de vostè quan vostè i jo ens tractem de tu. Per tant, però el motiu... No, és cosa meva. El tema és que jo li comento que de la política no m'agrada, per exemple, que un determinat grup polític, tots probablement, tinguin l'interès de que els pactes es facin amb uns o amb uns altres i que puguin tenir interès en que es visualitzi una foto de que l'equip de govern ha tingut un pacte amb un o amb un altre. Jo li diria que no m'agrada de la política que, per exemple, doncs, un regidor amb una comissió informativa doncs, tingui una actuació la mar de correcta i educada doncs, quan no hi ha mitjans i que, en canvi, quan hi ha els mitjans, escenifiqui o teatralitzi. O jo li diria, per exemple, que quan li dic que no m'agrada la política és que quan un company doncs, per una emergència familiar s'ha hagut d'absentar d'una reunió política, un altre grup polític faci un tuit dient doncs, que li preocupa que determinada persona s'hagi absentat quan se sap perfectament que el motiu era una determinada obligació, insisteixo, familiar. Això és el que no m'agrada de la política, perquè jo estic convençut que el polític que fa allò en l'esfera personal, senyor Albert, no ho faria mai a la vida. Mai a la vida. I això ho sé, per exemple, de vostè, de tu, que sé que ets una excel·lent persona. I, en canvi, la política ens transforma. I això és el que no m'agrada de la política. I veig que l'altre dia, quan li vaig explicar, no vaig saber, o no vaig ser capaç d'explicar-li el que jo volia dir-li amb això. Quan jo li dic que no m'agrada la política és per aquest tipus de coses. Quan vostè em diu el relat polític, jo sí que l'entenc a vostè. Li prometo que l'entenc. L'entenc? Quan em diu, home, és que al darrere de qualsevol gestió ha d'haver-hi un relat. Jo amb això l'entenc. I jo, tot el que està dient ara, aquí, i el que hem parlat moltes vegades, com a companys, t'asseguro que t'ho entenc. De veritat que t'ho entenc. Però el que jo deia, i no volia contestar, era això. Aquestes coses no m'agraden de la política. Perquè penso que formen part de la política vella. I penso que la gent del carrer, la gent del carrer està farta de la política vella en moltes coses, que ara no vindria en el cas, no? I, per exemple, hauríem d'entendre que puguin haver-hi pactes de govern o de governabilitat, no necessàriament de govern, amb independència de les sigles. Per què? Perquè estem parlant de governar una ciutat, no un país, no un estat. I que probablement, doncs hem de ser capaços d'acostumar-nos a entendre'ns que més enllà de determinats objectius polítics estatals de país, supraestatals fins i tot, la ciutat necessita prendre una decisió. I probablement per prendre aquesta decisió ens hem de començar a acostumar a que un partit, poso un exemple, nacionalista o independentista, pacti amb un unionista. Perquè la ciutat o un determinat barri o un determinat sector de la societat terrassenca necessita que prenguem una decisió. Perquè és que si no, justament després dirà que no hi ha relat o que no s'executen les polítiques. Dit això, que torno a dir, crec que jo crec que hi posat dos o tres exemples que no cal que diguem noms, però que s'entenen perfectament. Especialment nosaltres els entenem. Jo dic que això no m'agrada de la política. I sabem de què estem parlant. Jo l'he posat abans i torno a dir, crec que ens desdiem dels pressupostos. Però dit això, i tornem a allò d'abans, sembla que la ciutat estigui parada. Jo diria que no. Jo diria que no és menor, i torno a dir-ho d'abans, i no crec que sigui correcte dir que ens trobem l'excusa en el fet que Terrassa sigui diferent i que aquí no passa res. No, Terrassa és una ciutat que, per exemple, a nivell de polítiques socials d'habitatge, ningú pot negar que ha sigut referent. Jo recordo... El senyor Rull ho negava bastant sovint. Sí, bueno, sí. És igual, senyor Rull, escolti. Parlem... Ja li deia el senyor Rodríguez. El que en dret deien o diuen extum, que d'ara cap endavant, Del passat podem dir moltes coses, si vol comencem a obrir el meló del passat, Però jo diria que les polítiques d'habitatge s'ha demostrat que són exemplars a Terrassa. I això és una cosa que fins i tot diria que amb els debats que havien fet en aquesta casa, per exemple, amb eleccions municipals, en precampanya, o en campanya, perdó, ho havíem assumit tots. Per tant... Però amb polítiques diferents, no? Jo crec que els programes electorals no eren iguals. No, però dic que no crec que sigui correcte dir que la ciutat està aturada. Vull dir, això és una cosa evidentíssima. El pla de la neteja que vostès plantegen, doncs jo ara els haig de dir, és evident que no se soluciona. És evident. I és evident que no és una qüestió només
d'abocar-hi recursos, que sí, i és molt important, ciutats similars a la nostra hi aboquen més recursos, molt similars a la nostra hi aboquen més recursos, i aquesta és una qüestió. I també hi ha una qüestió d'aquelles que políticament són correctes dir, que és que també hem de ser capaços de que la gent tingui molt clar quina és la conducta cívica amb el tema de la neteja. Per exemple, tema de mobiliari, al carrer, coses que veiem cada fi de setmana i que doncs, també impliquen una corresponsabilitat. Per tant, el tema de la neteja jo diria que és un tema de governança, per suposat que sí, responsabilitat primera, per suposat, de l'equip de govern, però on hi ha també un debat, que aquest costa obrir-lo quan s'està governant i que és fàcil dir-lo, o que seria més fàcil dir-lo no estar al govern, que és, ojo, també hem de ser capaços de fer que la gent tingui clar quina és la urbanitat en temes de neteja. Aquesta una. Màgic abans, sisplau. Sí, bueno, és que clar, senyor Albert m'ha fotut una trampa aquí. Molt bé. Sigo bastant educat. El dia que PDeCAT i vostè pugui explicar tranquil·lament i políticament el per què governa aquesta ciutat en aquests moments amb un discurs polític, llavors podrem començar a parlar de nova i vella política. Per exemple, la percepció és que és Convergència, PDeCAT i PSC comparteixen projecte de ciutat al 100% i que estaven contents. Que fa una miqueta de vergonyeta de tot el contrari. Senyor Volador, si ens permeten... Deixem acabar el senyor Sánchez. Perdó. Xavi, deixem acabar. Que m'hagi sonat. Per exemple, no. Per exemple, doncs, i contesto amb aquesta pregunta al senyor Àlex, amb un increment d'un 35% en aquests dos exercicis de promoció econòmica, per exemple. Això és una evidència, són números que canten, jo el vaig explicar al senyor Àlex, no sé si no s'ho va creure perquè ho torna a treure avui, però aquesta és una evidència. I per què, siguem clars, perquè no hi havia hagut promoció econòmica de la ciutat? El senyor Albert m'ho ha dit moltes vegades, si abans ni es feien les comissions informatives. És cert o no és cert? No es convocaven. Doncs si no es convocaven les comissions informatives de promoció econòmica en els darrers mandats, vol dir que no hi havia promoció econòmica. Per tant, un increment del 35%, jo em penso que és important. De quines xifres estem parlant, Miguel? Ho dic perquè el 35% d'1 és poc, de 1.000 és molt. Ho dic perquè jo tinc la sensació que han augmentat, però que el conjunt... No el recordo. Tinc aquí unes quantes xifres, ara. No, ara us ho diré. I ho atribueix a la influència del PDeCAT? Home, per suposar que sí. Per suposar que sí. Per suposar que sí. Senyor Rodríguez. Sí. La ciutat de Terrassa està viva a pesar de l'equip de govern, senyor Sánchez. Esta ciutat está y estará siempre demasiado viva gracias a la sociedad civil, sobre todo que hay en Terrassa, el tejido asociativo y a los vecinos de Terrassa. Es decir, Terrassa seguirá viva siempre a pesar de este equipo de gobierno y del equipo de gobierno que ha habido los últimos 38 años. Y aquí es donde quiero hacer la incidencia. Sería muy fácil, como Partido Popular, criticar al PSC o al PSOE por definición, pero no se trata de eso, incluso se puede romper una lanza a favor del PSC y decir que lo hicieron muy bien durante muchos años, al principio de la reinstauración de la democracia en nuestro país y en Terrassa. Es decir, el PSC hizo un buen trabajo en la ciudad, seguramente hace años. E insisto, sería muy fácil para nosotros, el Partido Popular, criticar al PSC, pero el modelo del PSC en Terrassa está agotado. Ya está. Es decir, cuando se llevan 38 años gobernando, y gobernando, pactando con Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, pactando con Esquerra Republicana de Cataluña, pactando ahora con Convergència i Unió transformada en PDeCAT, cuando se pacta con un único objetivo, que es seguir manteniéndose en el poder del gobierno de esta ciudad, a veces se pierde el norte de hacia dónde tenemos que ir como ciudad. Por tanto, el PSC quizá lo hizo bien en su momento, y hay que decirlo, y se puede decir incluso por parte del Partido Popular, pero ahora está agotado y el PSC ya no sabe qué hacer con esta ciudad y ya no sabe hacia dónde quiere ir. Y el señor Sánchez hablaba de cifras, ¿no? Yo le dije una serie de cifras también en el Pleno, ¿no? Se han destinado decenas de miles de euros, en concreto cerca de 70.000 euros menos, ya corríjame si me equivoco, a la promoción industrial de esta ciudad. Un pilar clave para Terrassa. Y su área ha decidido destinar estas decenas de miles de euros, que a veces por parte del equipo de gobierno se dicen o se manejan estas cifras con calificativos como la chocolata del lloro, ¿no? Y eso es algo que a mí, que soy relativamente novato en política, todavía me sigue fascinando. A mí que decenas de miles de euros se me califiquen en ocasiones como chocolata del lloro,
me deja a veces muy sorprendido. Se destinan más de 39.000 euros menos a bibliotecas en este presupuesto. Se destina más de 500.000 de euros menos a la policía local de Tarrasa. Y ya sé lo que me dirá el señor Armengol. Esto es porque en el año 2016 se pagó la parte de la paga extra relativa al año 2012. Muy bien. Bueno, sí, es que me conozco, por desgracia, me conozco el discurso del PSC. Pero, señor Armengol, este 500.000 de euros que se destinó el año pasado de más a pagar una paga extra a la policía, ¿se podría haber mantenido en 2017 para la policía? ¿O es que la policía de Tarrasa y nuestra ciudad no tiene determinadas necesidades? Una renovación de personal, una renovación de equipo, un aumento de la plantilla para llegar a aquellas ratios recomendadas. Lo que quiero decir con esto, que es la insistencia que quería hacer, siempre, por parte del Ayuntamiento de Tarrasa, se le pide al ciudadano de Tarrasa que pague más impuestos. Siempre. De forma lineal e inamovible. Cada año el Ayuntamiento de Tarrasa le pide a los ciudadanos que paguen más impuestos. Y en el otro lado estamos los vecinos de Tarrasa, que vemos que la ciudad pues no está todo lo limpia que merecería una ciudad como Tarrasa, que sufre de un tipo de vandalismo o incivismo que quizá debería corregirse en nuestra ciudad, que es una ciudad que está permanentemente colapsada a nivel de movilidad y que tampoco se intenta atacar esto, porque lo único que se le ocurre al equipo de gobierno es hacer carriles bici que no se utilizan o carriles de autobús que lo que hacen es bloquear el paso a la circulación privada, que también se necesita. Y ahí estamos los vecinos de Tarrasa. Nos piden más presión fiscal, el ayuntamiento nos coge más dinero de nuestros bolsillos, pero luego no recibimos los servicios o el nivel que entendemos desde el Partido Popular que debería estar una ciudad como Tarrasa. Por tanto, esto se define claramente con una falta de proyecto, con una falta de entender cuál es la realidad de Tarrasa ahora mismo. Y es porque llevan ustedes 38 años en el gobierno y tocan bastante poco lo que es la realidad de lo que es nuestra ciudad. Hem entrat ja a l'últim terç del programa. Els proposo que en aquesta última part les intervencions siguin més breus i s'interpel·lin més amb aspectes concrets. Per exemple, ara el senyor Rodríguez ha posat alguns elements sobre la taula, no? Criticava la dotació a promoció econòmica, no? Per insuficient. El tema de la neteja, el tema de les biblioteques. Senyor Samper, senyor Armengol, vostès que formen part del bipartit, voldrien anar contestant qüestions aquestes una mica més concretes? Sí, i tant. Aviam... S'han dit moltes coses, eh? En quant a la neteja, que és un tema recurrent i que ha sortit un parell o tres de vegades, és veritat, vam passar, el senyor Matilla deia unes xifres que no eren ben exactes, veníem del 2015 amb 17 milions d'euros de pressupost, ecoequip, l'any passat vam incrementar a 18,5, aquest 1,5 milió ha servit aquest any per renovar bona part de la flota, és a dir, no hem aconseguit tenir més cotxes, sinó que hem substituït aquells vehicles antics, que eren molt antics, i, clar, diuen que els resultats no es veuen. No, no es veuen ni es veuran. És a dir, trigarem a recuperar el nivell que hauríem de tenir. Aquest any són 2,5 milions, o sigui que arribarem a finals del 2017 amb 22,5 milions d'euros. Bé, tindrem una càrrega lateral nova. Jo crec que els resultats, vull pensar que els resultats els veurem al carrer, la ciutadania els veurà al cap de 2 o 3 anys. És a dir, no tenim una vareta màgica, no podem fer trucs de màgia. Veníem de molt avall, hem perdut en aquests últims anys aproximadament 80 treballadors, n'hem recuperat aquest any 17, aquest any n'hi ha previst de recuperar-ne 17 més. És a dir, que fins que no arribem als nivells precrisis, doncs no veurem resultats, i a mi ja m'agradaria que els resultats fossin immediats i sobretot en temes de neteja, però no ens enganyem, no ens fem trampes, la realitat és aquesta. Hi ha qüestions d'organització, Marc, com molt... A millorar, evidentment, tot és millorable. Com molt evidents, vull dir, si una manera de fer no funciona, el normal és canviar-la. En canvi, en Ecoequip tinc la sensació que s'insisteix reiteradament en fer les coses de la mateixa manera, i això no és una qüestió de recursos, és una qüestió d'aportar un determinat criteri. Fa 2 setmanes vam celebrar una comissió de control, podríem dir, respecte al funcionament d'Ecoequip, i vam descobrir coses realment preocupants, senyor Armengol, també preocupants. No hi ha responsable de recursos humans. I s'han fet 2 convocatòries, i si no m'equivoco, la segona també ha quedat deserta. 2 convocatòries desertes. Si identifiques un problema pel fet que hagi quedat una convocatòria deserta, com pots tornar a repetir la mateixa convocatòria perquè torni a quedar deserta? Perquè si ho has fet igual, és evident. No hi ha un cap de servei de residus del titular, que és l'Ajuntament, que fiscalitzi i controli. No, ho vau reconèixer. El cap de Medi Ambient va dir que no hi ha un cap específic de residus
un servei municipal, medi, que és qui hauria de fer per part del titular el control de l'empresa. Fins i tot se'ns va arribar a dir que no calia controlar el gerent de l'empresa perquè era una persona de confiança de l'equip de govern. Això és molt fort. Esto es un poco a lo que se refería el Partido Popular y no, claro, no sabe mal estar de acuerdo incluso con Tarrasa Comú. Falta recursos. El que es va dir és que és una empresa municipal, que no és una concessió, és un treballador municipal, és un funcionari municipal i se'l controla igual que se'l controla a qualsevol altre funcionari municipal. No. Es va dir que no calia perquè hi havia plena confiança. Per tant, ens estàveu explicant que la manera d'entendre com ha de funcionar una empresa pública és una relació de confiança i no professional i de control. Jo crec que ho vas interpretar malament. No, ho vaig interpretar perfectament. I el control, el control no és desconfiança. El control és una responsabilitat que s'ha d'exercir. No hi ha contracte programa. O sigui, no hi ha un document que digui quines són les tasques que l'empresa ha d'executar. No. Perquè serveixi després per saber si s'han assolit objectius o no. No hi ha cap empresa municipal que tingui contracte programa. No, imagina't. No? I és el govern qui l'ha proposat. És a dir, no és l'oposició, sí, és el govern qui ha proposat. No hi ha cap de recursos humans, no hi ha cap programa de servei que controli. Sí. No hi ha contracte programa. Continuem fent tot les coses de la mateixa manera. De recursos, tot derivat, sí, de la manca de recursos. No. Exacte. No és cert. Quan Sabadell està gastant 27 milions d'euros i nosaltres estem a 18, és evident que es pot tot millorable, però és evident que hi ha una manca de recursos brutal. No és tan evident, Marc, perquè en aquest pressupost... Estem parlant d'un 30% de pressupost. Però en aquest pressupost s'hi destinen 2 milions, però se'n podrien haver destinat 4. I no se'n destinen 4. Sí, traiem, tu em dius on els traiem i els... No se'n destinen 4 perquè, és un exemple, perquè l'empresa no té capacitat d'absorbir-los. I això et vol dir que no és un tema de recursos, és un tema de gestió, clarament. O sigui, en aquest moment, si l'Ajuntament volgués recuperar d'una forma important aquest pressupost i dir, escolta, venim de 17, d'acord, venim de 17 i passem a 20, l'empresa no té capacitat de gestionar aquest increment pressupostari. Perquè ens entenguin, de gastar-lo. Ho dic jo, sí, i tu m'hauries de rebatre. No té capacitat de gastar-lo. Però com ho rebates a mi, també que hi hagi el tinent d'alcalde de govern, perquè ell coincideix. Això és el que hem de començar a transformar. Jo ja estic d'acord que els canvis no són immediats, perquè venim de molt avall. Però el problema és que és molt difícil revertir-los, perquè no és un tema pressupostari només. Clar, no és, que jo crec que és un tema d'organització. Ens enganyarem si creiem que aportant més diners és solucionar els problemes. No és cert. Però és que en aquest cas estem tots d'acord. Ja, o sigui, primer hem d'assumir que falten els diners. Estem d'acord amb això o no? Hem d'assumir que falten els diners. I que, a més, cal millorar molts altres aspectes. Evidentment. Ja, però és que en dos anys, Marc, sobre ecoequip, cap canvi de gestió. Cap, ni un. Ja ho he explicat, Xavi. El principal és la manca de recursos econòmics. Bueno, però que, llavors, que no permeten tenir una flota adequada i no permeten tenir una plantilla adequada. I tot el que més, jo no ho nego. Tot el que més jo no ho nego, però no és prioritari. És a dir, ho anem fent en paral·lel, tindrem contracte programa, perquè el govern vol que hi hagi contracte programa. El govern ha fet un pla que n'anomenem pacte per la neteja, que l'ha anat a explicar a tota la ciutadania. Creiem que s'ha d'involucrar tothom i que no és tan fàcil. Si fos tan fàcil, ja ho haguéssim fet. Ja ho sabem, que tot és complicat, però portem gairebé 2 anys de mandat i clar, el que s'explica és tot el que farem. Quan? No? Vull dir, si no ho hem fet ja... No. El senyor Sánchez havia demanat la paraula, després senyor Rodríguez. Però faig un canvi de 180 graus, Li contesto una pregunta que ha fet el Xavi abans d'aquest increment del 35% sobre quina quantia era. Any 2015, el pressupost era de 3.260.714 euros. Any 2017, 4.427.160 euros. Aquest és el canvi. I el que ha dit el senyor Àlex, també li vam explicar l'altre dia en el ple. Aviam, primer any, més partida per política industrial, perquè és l'any dels estudis, l'any dels dictàmens, l'any de la preparació per executar. Segon any, any d'execució. Per tant, es necessiten menys recursos per política industrial. Això és així. Li agradi o no li agradi, com s'ha fet. Malament o bé, eh? Però primer any, fase de prospecció, d'estudi. Segon any, fase d'execució. Al contrari passa, per exemple, amb els projectes d'economia social. Primer any, consolidació. S'ha fet un consell que encara s'ha de fer, està a punt de constituir-se, de l'economia social. Any, ara, posterior, amb més aportació econòmica per l'economia social. L'any següent no serà així, serà l'any d'execució dels projectes d'economia social. Ho tenim molt fàcil. Però la política industrial no és que s'hi aboquin menys recursos, s'hi aboquen recursos diferents per executar aquelles bases o línies que en el primer any s'han pres que eren les correctes. Insisto, y lo vuelvo a decir, a veces sabe mal, ¿no? Que estemos de acuerdo Tarrasa en Comú y Partido Popular, parece que no puede ser, pero es que es cierto, ¿no?
Nos decía el señor Armengol de PSC y responsable de equipo de gobierno. Respecto a la limpieza, hemos diseñado un plan, Marco, que iremos a explicar a toda la ciudadanía. Son incapaces ustedes de entender la política tangible, la política pragmática, la política que lo que tiene que hacer un equipo de gobierno es ejecutar, tomar decisiones. Y ustedes lo único que saben hacer es crear planes, programas, marco, grupos de trabajo, que lo que hacen es diluir la responsabilidad y además alargar la toma de decisión, que es lo que debe hacer un equipo de gobierno. No, no deben tener miedo ustedes a tomar decisiones y equivocarse, señor Bengol, porque de todo lo que ha estado diciendo usted, es una falta de presupuesto, es una falta, seguramente se podría hacer mejor, pero son incapaces, no os he escuchado jamás, hacer autocrítica. Autocrítica en cuestiones reales, insisto, tangibles. Perdó, precisament se'ns criticava fa un moment doncs, perquè potser érem massa fins i tot autocrítics. Jo he fet autocrítica moltes vegades. Bueno, és igual. Senyor Sampe, hace autocrítica, es cierto. Está en una posición bueno, pues que usted pues, se permite hacer autocrítica lo que es el PSC. Cuando se le intenta decir al PSC por parte de la oposición, nosotros creemos que esto se puede hacer así, así, la primera respuesta automática del equipo de gobierno del PSC siempre es no. Es no. No, porque esto, esto y esto. Es decir, el PSC permanentemente ve... Ya lo hacemos. O ya lo hacemos. Y por tanto, demanaré que la retirese. Retíralo, que ya lo hacemos. Y por tanto, le pido a los partidos de la oposición que no insista por ese camino, porque la visión que tiene el PSC es que todo lo que está haciendo es prácticamente impoluto e imperfecto. Y, insisto, las políticas tangibles, las políticas que realmente se aprecian, actos. Es decir, la ciudad de Tarrasa está sucia. Y la ciudadanía de Tarrasa tiene una percepción de suciedad de la ciudad. No puede venir el señor Armengol ahora y el equipo de gobierno a decir, bueno, pero hemos creado un plan y un marco de actuación que vamos a explicar a toda la ciudadanía. No, porque esto es una combinación, señor Armengol. Acompanyat d'unes inversions, esto es una combinación, acompanyat d'una estratègia, acompanyat d'un pla de futur que s'ha explicat del dret, del revés... I mientras tanto seguiremos teniendo una ciudad sucia. No. I hasta que no s'acabi de desarrollar el plan marco, pues no se podrà fer nada per solventar esto. No la tindrem bruta en la mesura que puguem anar reinvertint i puguem arribar a aquests nivells... que el servei es mereix. La plaça nova és un clar... Hem anat a explicar a la ciutadania perquè creiem que és molt important que la ciutadania, igual que els treballadors, igual que la direcció, igual que tothom qui és un actor... I per això necessiten el Visquem, claro, per explicar a la ciutadania com fer coses. Per exemple. Que no és suficient una televisió i una ràdio pública en Terrassa. Ustedes necessiten, además, una revista que és absolutament prioritària. Doncs també el mitjà escrit també és important, sí senyor. Doncs mire, al final, la majoria de Terrassa consideró que no era... De Terrassa, la mayoría política en el pleno decidió que el Visquem no era prioritario y se tumbó. Entonces a mí cuando el señor Vega me habla del derecho a la información que tienen los ciudadanos de Terrassa, una ciudad con una televisión y una radio pública que me diga que los ciudadanos de Terrassa no están informados con medios de comunicación particulares en formato papel y en formato digital, ¿usted está en contra de la televisión pública? No. ¿Y por qué está en contra del Visquem? Porque no es prioritario ahora mismo gastar 75.000 euros en una revista. La televisión sí. Bueno, y muy mejorable, ¿eh? Como todo, ¿o no? Todo es mejorable. Le pregunto, ¿es mejorable la televisión pública de Terrassa? Vida, tot y se lo pregunto aquí y ahora, además, la televisión pública de Terrassa. Yo le pregunto si el canal, si usted considera que el canal Terrassa es necesario. No, espera, un moment, el problema del Visquem es que no era un mitjà de comunicació, era un mitjà de propaganda, el PSC. Exacto, bueno, no además... I del senyor Alcalde. I més, això va quedar molt com a propaganda personal. Cuando nosotros le decíamos al señor Vega, esto a lo mejor no es prioritario, el señor Vega nos hablaba del derecho a la información de la ciudadanía de Terrassa. Esta es el primer muro que te encuentras siempre con el equipo de gobierno. Molts anys ha compartit també aquesta visió sobre el Visquem. Sí, exacte. I convergència, no? Perdó, sempre... I que comparteix. Que havíem estat tantos anys... Què en pensa el PDeCAT del Visquem? Aviam, abans ha parlat, no sé quin company ho ha dit, que hi havia hagut com una mena de malentès i demés. M'agradaria explicar-lo. En l'àrea 5, que és la que porta el tema, s'havia comentat que era necessari, i tots els grups polítics havien dit que era necessari, que hi hagués un mitjà de comunicació entre l'Ajuntament i la ciutadania. Però, evidentment, i aquí és quan li dic al senyor Matilla que estic d'acord en que com es feia abans no era correcte, s'havia d'estipular com s'havia de fer. I, per tant, en aquesta línia s'havia de crear, o ja està creat, un consell editorial on tots els grups municipals diguessin com havia de ser aquest nou Visquem o com es digui. I per això es va dotar aquesta partida. Però és evident, i aquí és on està l'error, que aquesta partida es dota abans de configurar el nou Visquem. Perquè és que hi havia un acord... diria que per unanimitat de tots, que amb una nova forma de fer aquesta comunicació sí que era necessari. Per tant, el dret a la informació dels ciutadans és una cosa que tots hem dit que és realment un dret, aquesta informació. Jo puc compartir amb vostè
és que s'ha de fer un altre tipus de Visquem. Totalment d'acord. Jo totalment d'acord amb el que comenta el senyor Samper. Ara, no és una qüestió, diguéssim, de desacord o del que no ens hem entès. És una qüestió que l'equip de govern ha tingut un any des que es va eliminar la partida del Visquem l'any passat per fer els deures, i no els ha fet. I ens hem trobat al moment de votar un altre cop els pressupostos que no s'havia definit com era aquest nou projecte comunicatiu. I, per tant, ens hem vist obligats i estem d'acord que fa falta aquest mitjà. No s'havia definit, i en la comissió informativa anterior de l'àrea, els responsables tècnics de l'àrea ens expliquen un model que no és el que havíem parlat. La qual cosa, o sigui, no va ser un caprici la votació de l'esmena del Partit Popular, sinó va ser clarificar les coses. O sigui, aquí mai hem negat, i estic d'acord, que un ajuntament necessita un mitjà segurament escrit per poder comunicar amb la ciutadania, només faltaria. Portem un any parlant. Tenen tots la majoria de municipis al tema. No està en crisi, això. Està en crisi el model. Con televisión y radio pública, señor Mengol. Pero que este argumento del señor Vega, no, es que todos los municipios tienen un folleto para informar a la ciudadanía. Con televisión y radio pública también, con medios de comunicación particulares en soporte. Están contra el canal Terrassa. No me ha contestado. No. He dicho que me parece bien que una ciudad como Terrassa cuente con una televisión y una radio pública. Mejorable como todo. ¿Vale? Pero el argumento de es que la ciudadanía Terrassa, si nosotros no le enviamos un folleto o un librito a casa, no va a saber cómo hacer. Una ciudad con televisión, radio pública y con medios de comunicación particulares en soporte papel y digital, creo que la ciudadanía Terrassa está más que suficientemente bien informada. Y cuando se haga un proyecto... Yo creo que no. Si cuando se haga un proyecto... Yo creo que no. Bueno, cuando se haga un proyecto... Creo que la información mai es sobrera, al contrario. Ya, pero la información... Mai es suficiente. La información... ¿Perdón? ¿Cuánta gente veu a Terrassa, la televisió Terrassa? Dels 215.000 habitants? Desconozco, hostia. ¿Cuántos ho veuen? 30.000 eren... Ara mateix no disposo de la dada, o sigui que m'estic més de mullar-me. Però me gusta mucho su mentalidad intervencionista. Nosotros tenemos que informar a la ciudadanía de Terrassa. Yo creo que cualquier ciudadano de Terrassa puede acceder a la información en cualquier momento, gracias a Dios. Nosaltres no, eh? Estem parlant d'un mitjà de comunicació del consistori, de l'Ajuntament, de les polítiques que fem tots. És a dir, hem dit que l'hem de canviar 180 graus el que tots teníem al cap. Però que los ciudadanos de Terrassa a día de hoy... por suerte, pueden informarse con infinidad de medios de comunicación, por suerte, y eso es una suerte, y por tanto, ¿no? el entender que tiene que ser el ayuntamiento quien informe a la ciudadanía, bueno, pues... ¿Quina és la bretxa digital que hi ha, per exemple, entre la gent jove i la gent gran? O la gent jove del centre i la gent gran dels barris? Quina és la bretxa digital? Vostè pretén que la gent miri per videostreaming els plens? No. Perquè és un mitjà de comunicació, però si amb això pretén... que la gent sàpiga realment el que passa a la ciutat, no ho sabran. Però no hi ha bretxa digital. Els miren només... Jo conozco una persona, sobre que mira el pleno, imagínese. Doncs no contesta vostè. No era la Gavi. Però crec que estem d'acord, que segurament és convenient que hi hagi un mitjà de comunicació en paper. Ara, el que no pot ser és que continuï sent com era abans, jo crec que això, fins i tot... Doncs, senyor Medina, amb això hem fet autocrítica, té raó, és veritat. Això estava clar, l'error ha sigut un altre i de comunicació. I és veritat que hi ha hagut una desconnexió en no haver-ho fet abans. És veritat. És un mitjà del qual hi havia hagut molt mal ús. Ustedes, que l'any passat aún eren Convergència i Unió, no votaron a favor de la supressió de la partida del Visquem. Em sempre dic que ens deien d'una determinada manera. Ara ens diem PDeCAT, i sí. Bueno, pero ustedes el año pasado, en el debate presupuestario del año 2016, aún eran Convergència i Unió en Terrassa, y no votaron a favor de suprimir la partida presupuestaria para la revista Visquem, que ahora dice usted, no, nosotros siempre hemos estado de acuerdo que el Visquem no funcionaba, pero ustedes el año pasado con el equipo de gobierno bien que apoyaba la partida presupuestaria de Visquem. Usted mai va tener la oportunidad de ver un Visquem nou, porque no es va fer, y por tanto no sabe cómo hagués sigut el Visquem. Vote en contra. No ho sap, ¿eh, que no? En contra. El senyor Armengol volia... Sí, jo és que em quedava pendent, volia tornar una mica a l'inici del debat, a parlar una mica de... L'optimisme. Exactament, tu has dit optimisme i pressupostos i rebatre una mica aquells que diuen que el govern no té estratègia. Jo m'he apuntat aquí 5 objectius d'aquest pressupost del 2017. Un és, per exemple, defensar els interessos generals per sobre de l'interès privat. I podria posar entre parèntesis tema aigua, d'acord? El 2 l'ha comentat una mica el Miquel, doncs apostar o reforçar el tema de desenvolupament econòmic i industrial. 3, enfortir el lideratge de Terrassa en el territori. Jo demà mateix assisteixo en representació de l'Ajuntament de Terrassa al Palau de la Generalitat, on se'ns ha convocat per reivindicar el corredor del Mediterrani. Terrassa estarà allà, a primera línia.
ja hem parlat doncs, també de preservar la ciutat del benestar, és a dir, malgrat que sembla que l'economia va a millor, doncs nosaltres continuem apostant per aquesta ciutat del benestar. Impulsar projectes de futur. S'ha parlat molt doncs, de temes vinculats a l'estalvi energètic, el TEI, se n'ha parlat en els plens, està previst que aquest any es renovi tota la il·luminació de la ciutat, amb una inversió molt important. Si no recordo malament, són 30.000 punts de llum que passaran a ser LED. Bueno, altres accions, doncs, tenim entre mans temes com la protecció del paisatge, l'anella verda, estem ja en una fase bastant avançada, gairebé final, doncs, de poder culminar aquest pla, temes de recerca, temes d'innovació, d'universitat, etcètera, etcètera. Vull dir que aquests que diuen que Terrassa, el govern, en aquest cas, de Terrassa, no té estratègia, no té uns objectius clars, no és veritat. Clar, però fixa't, tot el que has dit són projectes de continuïtat. Mm-hmm. Cap nou d'aquest mandat. És més... El de l'aigua jo diria que és nou. Sí, aquest perquè heu canviat d'opinió, ara en parlarem. Però, tard. O sigui, l'anella verda, senyors, està igual que fa 2 anys. S'està acabant. Això ho dieu fa... Tu que coneixes, tu que ets un urbanista i coneixes... Marc, això ho dieu fa 2 anys. No, d'acord. Tu coneixes perfectament un procés d'aquestes característiques, que és com una... I tu saps que quasi cada mes preguntem a la comissió com està l'anella verda. I cada mes et contestem i s'està treballant. No, que s'està acabant, però no s'acaba mai. S'està treballant. Bueno, i s'acabarà. No tinguis dubte, però anem tard per tu. Home, no tard pels compromisos que adquiriu vosaltres. No tinguis dubte que s'acabarà, s'està treballant. Un altre exemple, el pla de mobilitat urbana, aprovat flamantment, inclús en el que... Juny del 2016. El tinent d'alcalde va dir que, hòstia, Terrassa, primera ciutat, planificació, mobilitat, qualitat de l'aire... Saps quina partida pressupostària té per inversions i desenvolupament del pla de mobilitat d'aquests pressupostos? Cap. Això no és veritat. El Pla de Mobilitat Urbana té un programa d'actuacions que preveu per cada any 800.000 euros, específics per actuacions de mobilitat, per desenvolupar el propi pla. Quants n'hi ha d'aquests 800.000? Vox, no sé, 50, 60... Sí. Vull dir que quan diem que no hi ha pla i estratègia, Marc, és que... Bueno, que sí, que hi ha bona... Que hi ha bona... Perdona, tu estàs parlant ara d'una altra cosa. No. Això no té res a veure amb el pla ni amb l'estratègia. Estàs parlant, en tot cas, de prioritats. Canviar els llums de l'enllumenat públic, això és estratègia? O és una necessitat? Això és un projecte de futur, és una estratègia de futur. Clar, tot és de futur perquè ve el demà, però diguem, quan estem dient, diguéssim, d'estratègia i model de ciutat, ens estem referint a problemes clau. Com està combatint l'equip de govern actual les desigualtats entre els barris de la ciutat? Com està combatint l'equip de govern actual la segregació escolar a la ciutat? Res, absolutament res. Manteniment urbà, benestar... Grans paraules, però necessitem aterrar... Polítiques d'habitatge, necessitem... Ja n'ha parlat, líders en polítiques d'habitatge, en seccions abans... Necessitem, Marc, que s'aterrin les grans... Necessitaríem un programa de 3 hores i no acabaríem. En temes concrets i s'omplin de contingut polític real. Tu parles, amb tots els programes, sempre tu has dit, no sé com ho has dit, universitat. O sigui, quin paper ha de tenir la universitat en aquesta ciutat? Fins i tot el director de l'escola fa un article un dia al diari dient, escolti, saben el que tenen aquí? O sigui, quin paper ha de tenir la universitat en aquesta ciutat? O la ciutat, quina relació ha de tenir amb la universitat? Seria hora de començar a parlar. No tenim temps ara. Tenim perspectiva, podem guanyar temps. Segregació escolar, ara ho parlava el Xavi. S'ha abordat moltes vegades. El llibre blanc de la cultura. El vam aprovar i es va fer el gran número en campanya electoral. Es va presentar. S'ha aplicat? S'està desenvolupant? En absolut. Agafem el tema d'esports. Hem parlat d'esports? S'ha fet algun llibre blanc a l'entorn de l'esport? Sabem quanta gent practica esport? Sabem com estan els clubs d'aquesta ciutat? Sabem com estan les instal·lacions? Sí. No hi ha cap projecte de futur. Dient, és la gestió que sí. Del dia a dia. Amb això que hi ha d'esports, li dic que sí. Doncs presenti-ho. Expliquin. Jo, de veritat, és que no m'agradaria res més com a oposició de poder rebatre alguna idea, o si més no, posar-me al costat d'un projecte que situarà la ciutat. He dit esport, com dic cultura, com dic universitat, com dic educació. No hi és. Quan parlem de que no hi ha projecte, estem parlant d'això. Hi ha un projecte continuista. Que els senyors del PSC diguin que ells sí que tenen projecte, ho podem discutir, però és un projecte que fa molts anys que hi és. I jo, com que he participat, fins i tot en alguna part el conec. Però, res a dir. Però en aquesta línia, Isaac, i enganxo amb una afirmació que ha fet a l'Àlex, que deia que el projecte del PSC està esgotat.
estarà esgotat, però el PSC guanya les eleccions amb 9 regidors. Sí. I no sé com deu estar el PP desgotat, que només en treu un. Deu estar esgotadíssim el discurs. Si nos hubieran dado nosotros la posibilidad de tejer la telaraña que tienen ustedes en esta ciudad durante 38 años, le aseguro que no tendríamos 9 concejales, tendríamos 15. 27. Ustedes tienen una telaraña durante tejida, pero bien tejida además, en esta ciudad. Això és una opinió seva i vostè està tractant ara els ciutadans o els votants de... No. Ara no vull faltar ningú. No. Sí, exactament. Està faltant... Els califico a ustedes, els que no voten a vostè. Los califico a ustedes. ¿Por qué vol dir vostè quan diu una taranyina? Es decir, en 38 años de equipo de gobierno te da la posibilidad de... ¿De qué? No de cometer corruptelas, no estoy diciendo eso, pero la posibilidad de tejer una red de asociaciones, de contactos, de aplicar políticas. Este año se ha modificado la ordenanza de subvenciones. Las subvenciones que otorgaba el ayuntamiento hasta hace un año las daban a dedo. Hombre, hacer eso durante 37 años, algo consigue. Y este año, por fin, y un apoyo, y fue algo por lo que presionó Meritxell Lluís de PDeCAT, se ha modificado la ordenanza de subvenciones. Es una propuesta de Esquerra Republicana. Y algo treballat, perdone, algo treballat també per Meritxell Lluís, equip de govern, en concret PDeCAT. Això és algo molt important. O sigui, l'ordenança de subvencions, insisteixo, fins fa 2 mesos, l'equip de govern del PSC donava subvencions a qui volia, a la quantitat que volia... Això no és veritat, això no és veritat. Les subvencions s'han de justificar, s'ha de presentar un projecte. El procés de decadència... Escolti, no digui coses que no són, perquè no és veritat. El procés de decadència que detectàvem amb el govern del PSC també s'ha de veure en el temps. Sí, és veritat, el PSC va guanyar les eleccions amb 2 regidors, però venia de 12... provenia de 15. Perdó, amb més vots que l'anterior legislatura. Sí, però... Hi ha més formacions polítiques i s'ha repartit. Però amb més vots dels que havia tret el Pere Navarro. Amb 3 regidors més. Hi ha hagut més ciutadans de Terrassa que han votat. Mira, no sé, tu... Si pots arribar a creure que aneu a millor. No sé. No. El que poso són dades. Cadascú pot creure el que vulgui, però... Jo poso dades sobre la taula. Més vots que fa 4 anys. La inèrcia de la ciutat, de com interpreta la gestió del PSC, és molt òbvia i és decadent. I fins i tot recordo una frase que, si no m'equivoco, la deia el senyor Samper, si no que em corregeixi, que deia en campanya que em semblava encertada és que la ciutat estava adormida. O sigui, que el PSC havia adormit la ciutat. Però qui està adormit? Els ciutadans? Vostè està dient que els ciutadans de Terrassa fan la mateixa... No, la ciutat. Vostè arriba a la mateixa conclusió que el senyor del PP. Com que no ens voten els ciutadans de Terrassa, estan adormits o estan emmaranyats en una tela d'aranya. És un concepte una mica complex, però jo crec que explica molt bé la situació. La ciutat necessita, diguéssim, lideratge, necessita empenta. No sé si ho heu vist, la gent gran en les seves activitats, una de les seves activitats serà que podran anar a saludar i... Anar a parlar amb l'alcalde. A l'alcalde Jordi Oliva. Doncs això és lideratge, per exemple. Sí, de veritat. Això no és lideratge, és un altre tramo de la telaranya. Tenim un líder, i amb vostès el tramo de la telaranya. Vostè no li parla que a Terrassa hi hagi un líder fort. Que tinguem un alcalde que faci d'atenció al ciutadà, de veritat, que tinguem un alcalde que faci d'atenció al ciutadà, de veritat que això creieu que és lideratge, que faci d'atenció al ciutadà a les xarxes socials. És que queden 2 anys per a les pròximes eleccions. És bàsic, és importantíssim. Vostè estaria tancat en un despatx, ja ho sé. No, no, com estaria jo. Bueno, però llavors m'està criticant que el senyor alcalde atengui els ciutadans de Terrassa. És que estic al·lucinant. Clar, home, jo crec que la funció de l'alcalde... I diu clar. Clar, la funció d'un alcalde d'una ciutat no és fer atenció al ciutadà. Evidentment. I finestra, perquè ja tenim un servei. Si no, que deixi el despatx i baixi a baix. Atenció al ciutadà i faci allà. La funció d'un alcalde és liderar i aportar idees i projectes i visió. I visió. I escoltar la ciutadania. I visió. I escoltar, però traduir-les en visió i en idees. I això és el que fa. I això és el que entenem que va mancar de la ciutat. I segurament no és només qüestió de responsabilitat de l'alcalde, sinó de tot el seu equip. No, però jo crec que hi ha una cosa que és evident. O sigui, l'alcalde segurament sap guanyar eleccions. Això no ho posarem en dubte. Ara, governar, liderar la ciutat, no. Jo crec que també és una... Això és una opinió de l'oposició que entenc perfectament que facin aquesta crítica perquè veuen que se'ls escapa, és evident. S'ha parlat abans... L'última intervenció, sisplau. S'ha parlat abans d'universitats. Crec que és de rebut dir que des de l'àrea de promoció econòmica de la ciutat s'ha fet una comissió amb l'universitat, amb l'OPC, amb la intenció que, evidentment, hi hagi més punts de connexió, però en referència al que deia el senyor Albert, respecte que en algun moment, no sé si el rector o el decà de l'OPC deia que no sabien el que tenia, el que es va evidenciar amb les dues reunions que s'ha fet és que la ciutat vivia d'esquena a la universitat, però que la universitat també vivia d'esquena a l'Ajuntament o a la ciutat. I en aquesta línia el que és evident és que la ciutat de Terrassa és una ciutat universitària per excel·lència, amb una universitat de referència, i el que hem de fer és crear uns lligams perquè puguem tenir un rendiment
les dues, cada una d'elles... Afavorir les sinergies, diguem, no? No tenim temps per més, avui hem parlat dels pressupostos, és realment un dels temes essencials en la governació de qualsevol administració pública, perquè és finalment allà on, més enllà de les paraules, queden definides les veritables prioritats dels diferents governs. Per això ha estat avui un debat, diríem que molt dinàmic, amb molt contingut, és lògic, cadascú s'ha volgut posicionar i donar a conèixer una vegada més quin és el seu model de ciutat. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos fins a una altra ocasió i gràcies a tots vostès també per la seva atenció. Gràcies.